Cinc, Barcino. 2024. Lluís Lleó. Cinc, Barcino és una creació de l'escultor Lluís Lleó, inaugurada el 14 de juny de 2024 a la confluència del Passeig de Gràcia amb l'Avinguda Diagonal, davant del Palau Robert i del monument dels Cinc d'Oros. Aquesta escultura commemora els 200 anys del Passeig de Gràcia. Cinc Barcino es una creación del escultor Lluís Lleó, inaugurada el 14 de junio de 2024 en la confluencia del Paseo de Gracia con la Avinguda Diagonal, frente al Palau Robert y el monumento de los Cinco de Oros. Esta escultura conmemora los 200 años del Paseo de Gracia. Pink Barcino is a creation by the sculptor Lluís Lleó, inaugurated on June 14, 2024 at the confluence of Passeig de Gràcia and Avenida Diagonal, in front of the Palau Robert and the Cinco de Oros monument. This sculpture commemorates the 200th anniversary of Passeig de Gràcia.